les llums dels cotxes que es reflecteixen en les finestres. I s'esdevé tota una foscor de la tardor de nit. La pluja cau. Que reflecteixen què, dius? Reflecteixen el silenci. Reflecteixen fins i tot les nostres paraules. Em quedo sense elles. Són la morfina dels nostres somnis. He morit d'amor per parlar de tu. Mai el silenci havia dit tantes coses. Calla, no vull escoltar-te. Perquè la poesia és vida, la vida és l'amor. L'amor ho és tot.